Rodríguez, bona tarda. Hola, bona tarda. Està amb nosaltres la Maria Rosa Guerrero, bona tarda. Hola, bona tarda. I també la Núria Bert, bona tarda. Tarda. Qui s'atreveix en primer lloc? Qui té més esma? Jo mateix. Veus? Comencem. Vinga, Jordi. El poema que jo llegeixo es titula Reintegració. Enllà del temps, devíem ser una cèl·lula en l'espai. La vida ens va donar un lloc sobre la Terra i els dos nuclis bessons trobaren receptacle en dos cossos distints. Passaren les anyades, anyades d'aquest món, que són instants de llum i no fan esborrar la germanor del cosmos. Tu i jo ens hem retrobat, coberts amb la disfressa d'uns atributs humans. Els cors que ara tenim detecten el llinatge dels nostres esperits. La força que ens atrau i lliga les volences ha fet néixer en nosaltres quan sols érem tu i jo. Hem transcendit la llei de la matèria simple. Ens hem tornat a unir en una dimensió abans desconeguda que haurem de dir-ne amor. No està malament per començar, eh? No està gens malament. Vinga, seguim l'ordre. Ara el torn de la Anna Rodríguez. Digues. El meu poema es diu Encanteri. Prop de la font, les falgueres són altes. Gràcils plomalls que es decanten suaument. Sota els meus peus són tupides les molses i amunt els alberts tremonen el vent. Quina frescor i quina ombra més neta. L'aire és verdós com un fons submarí. Flota entorn meu un alè d'encanteri que em fa oblidar com anar-me'n d'aquí. Ai, estimada, si no m'esperessis, mai no sabria retrobar el camí. Molt bé. Anem ara pel tercer poema que ens el llegirà la Maria Rosa. Jo us llegiré expectant. Perquè veig en la flor rastre de somnis i he sentit els estels arran de llavi i he copsat el cant dolç de l'herba fresca i el cor el tremolor d'una ala pàl·lida, he endevinat que l'amor s'acostava. Per quin camí brodat amb fils de seda o dibuixat pel vol d'una gavina en l'art perfecte, triomfal de l'iris? Per quin sender d'escates argentades i sinuosos lloguinets d'onades deurà venir l'amor que s'anuncia? Tot allò sóc espera i mans esteses, demanant o prenent o abandonant-se, enfilall de desitjos i de temeses, suspès, com el fruit nou és a la branca al llindar d'un palau fet d'encanteri. Si ve l'amor, no em trobarà distreta. Temps a que li preparo bona estança. I acabem aquest petit recital de poesia amb la Núria. El següent poema es diu Duet. Inventem-nos un cant. No són vàlids els compassos que marquen els altres. Inventem un nou ritme en paraules, que sortides del llavi que es besa són poemes d'un llenguatge nou. Inventem-nos un cant on les notes tinguin tons purpuris, on s'encantin les pauses en un èxtasi de dura delícia, de suprema bondat. Que s'acordin les veus en perfecta harmonia, com la gamma perfecta de verdors en el prat, de blavors en el cel i rojors en la flama. Inventem-nos un cant i cantem-lo i deixem-nos lliscar amor enllà.